io vedo che il pace è un tema molt Veig que la pau és un tema importante. molt important en el món actual, la pau. Sempre vivim molt tranquils en la nostra relació, en un ambient de pau. Pacifico, un ambiente nel pace, non parlerà come adesso, ma adesso Es tracta mancando de la no parlar pace, com ara, sinó ara, i en absència de pau. Com parlem de pau? Com un crit. Hem de ser pau. A Corea, aquest 2025, fa 75 anys que va esclatar la guerra entre dues Corees i jo personalment vaig perdre el meu pare quan era petit, tenia menys d'un any. Va haver-hi moltes víctimes durant un any i vam sobreviure la meva mare, el seu fill petit, el meu tercer germà i germana. anche mia mamma, io ultimo, fratello e sorella 3, anche la guerra La guerra et fa perdre tot i et porta fins i tot la pobresa. Les dues Corees continuen enfrontades encara avui. Adesso continua le due Coree, purtroppo. Malauradament, a Corea del Nord, com a règim polític absolut, tot i que no és l'únic país del món així, l'actual govern ha fet últimament lleis marcials que deixen el país encara més dividit. E perciò També nosaltres, per intentar ser pacificadors, tots els catòlics coreans ens unim, per exemple, cada dia a les 9 del vespre per pregar a la Mare de Déu per la pau del món i, per tant, la pau de Corea. Estimem Jesús, estimant els nostres germans. Estimem els nostres germans estimant Jesús. Amiamo fratelli amando Gesù, questo senso. En aquest sentit, el sacerdot és l'home que estima. L'important és sempre, com he dit abans, el sacerdot com a pare, com a fill, com a amic. Diciamo come padre, come figlio, come amico. Questo significa Això vol dir que el per me sacerdot és un home de diàleg. Com a ministre sacerdot, la seva tasca és entre el cel i la terra, alhora que també connecta entre les persones. Així doncs, el sacerdot és home de diàleg, home de la comunió. dialogo, uomo della comunione, formare buon sacerdote. Non arriva un anno, un giorno. Formar un bon capellà no és cosa d'un any o d'un dia. No cau del cel, però amb molta formació i amb molta pràctica acaba arribant. En aquest sentit, per esdevenir sacerdots ministerials, cal una maduresa humana, formació humanitària, també maduresa espiritual, formació espiritual, maduresa intel·lectual, també maduresa pastoral. Com és d'important tenir formació pastoral? En aquest sentit, per a nosaltres, allò més important, la base, és qui és cristià. Per a mi, un cristià és algú que viu la paraula de Déu. Chi è cristiano? Per me cristiano è chi vive la parola di Dio è cristiano. Ama gli uni gli altri, forma una comunità molto importante. Així que estimeu-vos els uns als altres, formeu una comunitat molt important. Fent-ho així, comprenem junts el que vol Déu. D'això el papa francès en diu discerniment. A nosaltres ens cal la força del cel, de Jesús, i per tant, tenir sempre aquest temps de pregària, temps de diàleg amb Jesús. Aquesta és precisament la base de la comunitat, també d'aquesta relació amb els altres. Rapport con gli altri, con la mia presenza. Amb la meva presència vaig sentir realment una església catòlica universal. En aquest sentit, estic molt content. Intento fer la meva part des de la meva condició d'asiàtic per la cúria romana, també per la pau del món. Anche questo è anche il Papa stesso sempre. Aquesta església, i el mateix papa ho diu, és també sempre una església que ha sortit i que mira cap als últims, és a dir, per als altres, concretament per als pobres, per als migrants, fins i tot els malalts, etc. Aquests són com els amos de l'església, oi? En aquest sentit, no només mirem als pobres, etc. També, per exemple, és important el paper de la dona. Fins i tot, ara l'actual papa ha apostat molt per la formació de la dona en l'Església. El paper de la dona és molt important, com es veu en el fet que moltes monges, com també dones laiques, i fins i tot moltes assoleixen ara una formació més integral, fins i tot en llocs de responsabilitat a la mateixa Església. Per a mi una cosa important com a sacerdot, com a bisbe, també com a cardenal, és que he de donar exemple als joves en el sentit que val la pena fer-se sacerdot, alegre, així, feliç, fins i tot per tirar endavant. Malauradament, no donem aquest testimoni exemplar. La doble vida, moltes vegades els escàndols, el fet de no somriure, d'estar sempre seriós, etc. Això no és bo.